Com els membres de la secció i altres persones que s'hagin connectat saben, la doctora Anna Rivière-Cinnamon doncs ens va, la vam escollir, membre corresponent de l'Institut, i avui doncs, ens fa la presentació sobre els sistemes de vigilància per l'alerta primerenca i evolució del risc epidèmic, lliçons apreses de la pandèmia de la Covid-19. La doctora Rivière ens dirà si hem après alguna lliçó o no n'hem après, no n'hem après cap. Aquell qui ens va, que la va presentar, que és en Jordi Sala, ens farà una presentació de l'Anna Rivière. Endavant, Jordi Sala. Molt bé, moltes gràcies, president. Bé, avui em toca presentar l'Anna Rivière, que com veureu és una catalana que ha voltat per tot el món, molt cosmopolita, és polígota també, ha viscut a Àsia, Àfrica, Amèrica del Nord, Amèrica del Sud, sempre seguint temes de zoonosis. No? L'Anna va obtenir la llicenciatura en veterinària per la Universitat Autònoma de Barcelona, va fer un Erasmus a l'Ecole Nacional Veterinària de Toulouse, i es va especialitzar en higiene alimentària a l'AgroParisTech l'any 2000. Va obtenir un màster en Política Internacional de Salut a la London School of Economics i es va doctorar després en Salut Pública també a London School. Va començar la seva carrera professional el 2000 com a assistent de recerca del Ministeri d'Agricultura i Pesca a París. Posteriorment va treballar a la mateixa capacitat pel Tenerife Trust a Londres i va començar a Nacions Unides, a la seu de l'organització de la FAO, on va treballar fins al 2008. Durant aquest període va ocupar diversos càrrecs dins del Departament de Sanitat Animal de la FAO i va fer part de l'equip de resposta del Centre de Gestió de la Crisi de l'H5N1, que és el virus de la grip aviar, treballant directament a Vietnam. El 2008 va ser nomenada l'oficina de Cabo Verde de l'Organització Mundial de la Salut Àfrica, on va contribuir a la preparació i resposta de l'epidèmia de la Q1N1, que és el virus més genèric, tant que afecta humans com el porcí com a l'aviar, i la caracterització del primer brot del dengue en el país. El 2010 va tornar a la FAO, per l'Oficina Regional de l'Amèrica Llatina i el Carib, a Santiago de Chile, va ocupar càrrecs de coordinador regional d'un projecte de control de la febre aftosa als països andins. Es va incorporar posteriorment a l'Organització Panamericana de la Salut com a consellera d'Ecosalut a la representació de l'Organització Panamericana de l'OMS al Perú, contribuint a nivell regional a les respostes dels brots de la peste, còlera, febre groga i altres. Posteriorment va ser traslladada a Washington a la Unitat de Gestió d'Informació Sanitària i Avaluació de Riscos del Departament d'Emergències Sanitàries, on va liderar l'anàlisi de malalties propenses a epidèmies i, a partir de 2020, gestionant mètriques regionals de la pandèmia del Covid-19, modelització i previsió. Des de l'agost del 22, ha assumit el càrrec de l'oficina de l'Organització Panamericana de la Salut de l'OMS a Panamà, lloc des d'on ens parla ara. Com veureu, l'Anna té un ampli recorregut i una ampla experiència amb tot tipus d'enfermetats, tant des de seguir quan s'han produït quins criteris es poden anar verificant i què anar aprenent, com també en el tema de previsió, de veient com es pot detectar prèviament un possible virus d'aquest tipus i quines mesures a prendre. Espero que avui amb la conferència de l'Anna també tots aprenguem alguna cosa. Segur que sí. Endavant, Anna Rivière, endavant. Moltes gràcies per aquesta presentació, Jordi, i és un plaer per mi estar aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. I, bueno, voldria també dir que si m'equivoco de tant en quant amb el meu català és normal, perquè moltes vegades aquests temes de malalties infeccioses els parlo, els presento en anglès o els presento en castellà, doncs segurament part del vocabulari en català no em vindrà molt ràpidament, però bueno. Farem un esforç. Doncs aquí us vull parlar una mica dels sistemes de vigilància per l'alerta primerenca i l'avaluació del risc i posaré com a exemple el que hem fet a la Covid-19, però també és aplicable per moltes altres malalties. Parlarem de què és un sistema de vigilància, què és l'intel·ligència epidèmica, per què l'utilitzem. Utilitzem el Reglament Sanitari Internacional i la seva funció. I per què ens enfoquem en patògens d'alta amenaça?
l'estructuració del sistema de vigilància d'aquests patògens i després, més a nivell pràctic, d'on venen les dades i què es produeix amb aquestes dades, amb l'exemple de la Covid, i algunes conclusions. Quan nosaltres parlem d'un sistema de vigilància, el que volem és tenir un sistema que sigui un sistema de recollida i anàlisi i interpretació, però sobretot de forma sistemàtica i contínua de lo que són dades relacionades amb salut. Pot ser de malalties infeccioses com no infeccioses, però que estiguin relacionades amb salut i que són essencials sobretot per la planificació, la implementació i l'avaluació de la pràctica de salut pública. La idea és que això ens dona una oportunitat per difundir de forma oportuna, és a dir, ràpidament, informació i donar suport a la presa de decisions de forma ràpida. I això serveix, com deia, tant per a les malalties infeccioses com les que no són infeccioses. La diferència que tenim, i és on hi ha sempre problemes quan treballem en infeccioses, és que en general amb les epidèmies aquesta recollida, anàlisi, interpretació sistemàtica de les dades s'ha de fer diàriament i això és on hem vist els problemes que hem tingut amb la Covid-19. Aquí explico una mica com s'articula o s'organitza tot el que és la part d'intel·ligència epidèmica. Nosaltres tenim uns sistemes de vigilància que estan basades en dos pilars, diguem-ne. Un que és la vigilància basada en esdeveniments, que és el requadre verd que tenim aquí, que nosaltres denominem EBS, i l'altre que es denomina vigilància basada en indicadors, que és més la vigilància basada en indicadors de malalties. El que tenim en el requadre de la dreta, que és el verd, és basada en esdeveniments. I això és informació que ve de rumors que nosaltres busquem a través de les xarxes socials, a través d'un software de fonts obertes, que és el EIOS, és Intel·ligència Epidèmica de Fonts Obertes, i l'abreviatura és en anglès. I és un sistema bastant potent que identifica rumors que poden sortir, que poden aparèixer en alguns medis de comunicació que s'han identificat, i això ho tenim establert per cada un dels països. Inclús a nivell administratiu més en baix, a nivell municipal, tenim fonts de xarxes o de xarxes socials que quan parlen d'esdeveniments, com per exemple grups de malalties o gent amb focus de diarrea, etc., o malalties respiratòries, això, aquest sistema ens ho identifica i nosaltres analitzem aquestes dades, les filtrem i validem per veure si té un fonament o no té un fonament. Això ho fem a través de el que us explicaré més tard, que és el Reglament Sanitari Internacional, i en base a això decidim si hi ha una senyal que amerita una avaluació per destacar una alerta de salut pública. Al mateix temps que tenim aquesta vigilància, diguem-ne, d'intel·ligència epidèmica de les xarxes socials, tenim al mateix temps un sistema de vigilància basada en indicadors. I aquesta vigilància el que ens permet i d'on ve és dels sistemes de vigilància dels països, que ells tenen un monitorament d'algunes malalties en particular. I llavors nosaltres tenim un històric d'aquestes dades i sabem quan, per exemple, en un país tenim més casos de dengue o més casos de malalties respiratòries perquè han pujat els nivells o els indicadors en base a les dades que nosaltres tenim dels anys passats. Doncs això també ens serveix com un indicador per analitzar les dades, interpretar-lo i identificar si hi ha una senyal que hem d'identificar com a alerta de salut pública. I en base a aquesta alerta de salut pública que es dissemina, s'envien també persones a nivell de terreny per
poder saber què és el que està passant i això ho treballem molt cercanament amb les autoritats locals. I quan parlo del Reglament Sanitari Internacional, aquesta és la guia que nosaltres tenim a nivell de l'Organització Mundial de la Salut i l'Organització Panamericana de la Salut per identificar si aquesta malaltia o aquests rumors o aquestes dades que nosaltres veiem de malalties en particular formen o tenen les característiques suficients o necessàries per ser una alerta internacional de diversos nivells. Doncs el Reglament Sanitari Internacional és una llei internacional per prevenir la propagació de malalties a nivell internacional, protegir les persones i controlar les malalties i respondre mitjançant accions de salut pública. Aquest llibre, que té totes les regulacions, que és vinculant per tots els membres de l'OMS, té dos annexes, un amb els requisits bàsics que tenen que tenir els països per vigilar i posar en pràctica la resposta, tant a aeroports, ports i a passos fronterers que siguin designats pel reglament sanitari. I després té l'annex 2, que és l'instrument de decisió per al qual es fa l'avaluació i la notificació dels esdeveniments que puguin constituir una emergència de salut pública. I és, això fa part dels criteris que nosaltres utilitzem en la presa de decisió que us he mostrat abans amb el gràfic de la vigilància basada en esdeveniments i la vigilància basada en indicadors. I d'ahir les obligacions que es tenen en virtut del reglament sanitari internacional és avaluar tots els riscos possibles en base a aquests instruments i, sobretot, quan es fa una avaluació ràpida, tenim uns terminis molt específics en termes de terminis d'hores en què hem de disseminar informació i no pot ser més de 48 hores des de que hem rebut les informacions inicials de part de les autoritats amb qui nosaltres treballem o des de que ens han confirmat que els rumors que nosaltres hem trobat són fundamentats. Doncs aquí el que vull presentar-vos és per què ens centrem en els patògens d'alta amenaça. Bàsicament perquè tenim el SARS i la Covid, però tenim una llista molt llarga de malalties que tenim. Jo parlo d'aquesta regió en la que estic, les Amèriques, però totes les regions del món tenen malalties que són comuns o que sabem que són que estan presents, des de diferents tipus de grip, de West Nile, Zika, chikungunya, dengue, febre groga, còlera. I aquests poden ser endògens, perquè nosaltres sabem que ja existeixen al continent o a la regió en la que estem, però també venen de fora, perquè, per exemple, el Zika i chikungunya els vam tenir en aquest continent, però no existien i venien de fora. I totes aquesta llista de patògens d'alta amenaça tenen una mediació que pot ser a través de vectors, a través d'animals, a través d'aliments, a través de l'aigua, i són molts els vehicles que poden utilitzar aquestes malalties per arribar. I després tenim també uns altres factors que es sumen a la complexitat d'aquests cicles, que són els determinants sociològics. I ahir tenim la temperatura, la precipitació, la humitat, els canvis en la vegetació degut justament a canvi climàtic, deforestació, etc, etc. I tots aquests determinants afecten els vectors o els vehicles que ens serveixen de mediadors perquè aquestes malalties evolucionin i es propaguin al continent o a alguns països en particular. Doncs com s'estructuraria una vigilància per malalties infeccioses? Nosaltres tenim l'estructura de la vigilància en base a quatre pilars importants i després tres que són transversals. Tenim tot el treball que es fa en laboratori, tant a nivell vectorial, viral com bacterià.
tenim tota una part de prevenció i control d'infeccions i gestió clínica de les malalties, i tenim tota una part analítica que, com veieu aquí, té diverses activitats que es fan en cadascuna d'elles. I aquests tres pilars són transversals als quatre tipus de vigilància. Tenim una vigilància, diguem-ne que seria el pilar de la vigilància, vigilància integrada, que es fa a través de lloc sentinela, i això s'utilitza a nivell de la regió de forma constant i de forma molt eficient per tot el que són les malalties respiratòries, que inclueix la influenza, altres virus respiratoris, però també ara, després de la Covid, s'integrarà la vigilància de la Covid, del SARS-CoV-2, a la vigilància sentinela que tenim a la regió i que també existeix dintre del marc de treball de l'OMS a altres regions, en algunes més elaborat que en altres. I després, evidentment, aquesta vigilància sentinela es podria millorar expandint a una vigilància integral universal, però això, òbviament, depèn molt de les capacitats dels països i s'hauria de veure la viabilitat financera. Això es fa per malalties com s'ha fet per Covid, però potser per malalties que tenim de forma estacional i que coneixem la seva trajectòria, és molt més costa eficaç fer-ho a través de lloc sentinela. Tenem la vigilància de malalties d'alta patogenicitat, i aquí les dividim en dos grups, tant les malalties virals com les bacterials, i tenim febres hemorràgiques al continent, des de encefalitis equines fins a altres virus en base a ARN, hantavirus, febre groga i altres que estan transmitides per altres vectors com Oropuche, Mayaro, Chikungunya, West Nile i moltes d'aquestes. Aquestes malalties es fa la vigilància a través de la vigilància sindròmica, és a dir, a través de quadres de sintomatologia que els sistemes de salut dels països detecten. I ahí és on hem de tenir un sistema de salut a nivell local o de primera atenció en salut molt ben elaborat, amb persones que sàpiguen identificar molt ràpidament la sintomatologia d'aquestes febres hemorràgiques, i que es pugui fer una anàlisi diferencial per poder saber l'origen. Allà és en aquest moment que tenim sempre el cuello de botella, perquè no tots els països tenen aquestes capacitats. Alguns països de la regió els tenen molt ben elaborats i altres no, i és ahí on estem treballant molt a nivell de laboratori, el pilar transversal del que parlava, per millorar aquestes capacitats, perquè sabem que hi ha algunes d'aquestes malalties que s'han d'identificar molt ràpidament abans de que es puguin expandir. D'una altra part, també tenim les malalties bacterianes, còlera, pesta, meningitis i altres, que tenim a la regió, que aquestes les tenim bastant identificades a nivell de zones específiques i de països específics. Per al moment són malalties que tenen un sistema d'identificació a nivell local bastant eficient i són més, diguem-ne, conegudes, en el sentit que les tenim al continent des de diverses dècades i tenim ja una rutina molt més elaborada per identificar, però també és en base a sintomatologia. Una de les coses que la Covid-19 ens ha fet millorar és la vigilància a nivell genòmic. Com parlava de la vigilància de les malalties d'alta patogenicitat, una de les parts claus és la part de diagnòstic clínic. En vigilància genòmica, el que tenim és la part de laboratori. Hem pogut treballar molt amb els laboratoris de referència de cada un dels països de la regió
per millorar les capacitats que hi ha a nivell de genòmica per identificar tots aquests aquestes, sobretot els patògens viral en base a ARN, gràcies, òbviament, a la Covid, i que ens ha permès de millorar les capacitats dels laboratoris i l'oportunitat del diagnòstic. I també, per a millorar això, el que hem fet és elaborar xarxes a nivell de la regió, però també d'altres regions, amb qui col·laborem molt en la publicació de tot el que són els resultats, tant el GISAID, que ha estat una de les plataformes on s'han posat tots els resultats genòmics de lo que ha estat seqüenciat i ens ha permès veure l'evolució de tot el que són les variants, per exemple, de Covid, però que s'ha utilitzat també a nivell d'influenza per intentar conèixer en el passat les diferents variants, o no variants, però els diferents tipus d'influenza que circulen en cadascun dels països i de les regions. I després tenim una vigilància que ha estat encara en formació, diguem-ne, que és la vigilància de desbordament o spillover, i allà és on s'ha de ser una mica més imaginatiu, perquè òbviament la vigilància activa, com es fa generalment amb les malalties de les que hem parlat, es fa a través dels sistemes de salut i hi ha una capacitat establerta als països, però fauna salvatge, òbviament, fer una vigilància activa és molt més complicada. S'ha d'intentar veure què és el que circula a totes les zones silvestres o salvatges, sobretot a la interfàcia salut humana, salut animal i medi ambient. I és veritat que és complicat perquè no es té ni personal, ni equipaments, ni finançament per incrementar això. Doncs el que estem intentant pensar és de fer una vigilància més basada en vigilància comunitària, que s'ha fet en el passat i ha servit en el passat per controlar malalties animals, com la peste bovina, i ha tingut resultats molt, molt positius. És una cosa que estem explorant, a veure com es podria millorar aquesta vigilància comunitària a nivell de tota la interfàcia animal, humana i medi ambient. I després, una altra de les àrees on s'hauria de millorar la vigilància és en les produccions agrícoles intensives, en particular tot el que és la producció aviar o producció porcina, o sinó també les produccions de més originals, com hem vist, d'animals per cria de pell, i veure una mica què és el que circula en aquestes produccions. Normalment sempre sabem que existeixen xarxes on es tenen aquestes informacions, però en general queden molt vinculades a les produccions perquè, òbviament, si hi ha una circulació d'un virus específic en aquestes produccions, hi ha unes conseqüències econòmiques pels productors, doncs generalment hi ha una certa reticència per part dels productors de compartir informació, però això són coses que es poden eventualment millorar amb unes conversacions i unes regles de joc més transparents, segurament. I aquesta és, diguem-ne, l'estructura que tenim en relació a la vigilància. L'estructura és una cosa, però sempre el més complicat és d'on venen les dades. I les dades venen dels països. Aquí us poso un exemple molt pràctic de lo que tenim amb el Covid. En la regió tenim 38 països i cada dia teníem que buscar les dades de Covid, tant en casos positius com morts, també hospitalitzacions, la gent que estava en cuidados intensivos, la gent que estava hospitalitzada. I això significa buscar les dades de cada un dels països diàriament
en països que no només posen la informació de les dades en els seus websites dels ministeris de salut, però que també tenen informacions que posen als Twitters, al YouTube, a l'Instagram. Doncs cada dia teníem que revisar més de 500 enllaços per estar segurs que les dades eren correctes de 38 països. Doncs, això es podia fer manualment al principi, però és, òbviament al final era humanament impossible, inclús si teníem un grup de gent molt bona i molt dedicada, vam haver de fer una automatització de totes aquestes dades. No és tan fàcil això de recollir les dades del país, perquè l'automatització no és tan simple com la paraula ho pot dir. Doncs això ho fèiem cada dia, no només per els casos i la mortalitat, però també per les dades d'hospitalització, i estàvem finalitzant fins a poc el nivell de testeig a les persones per poder monitoritzar la positivitat. Amb tot això, el que vull dir és que les dades que nosaltres hem utilitzat per fer molts productes, que ara veureu els productes que hem fet, estan basades en les dades dels països, i després us explicaré per què això és important. Què fèiem amb totes aquestes dades? Fèiem molts dashboards amb totes les tendències que segurament haveu vist. Aquest és el que tenim nosaltres a nivell de la regió, però amb aquesta informació alimentaven el dashboard de la OMS a Ginebra, que tenia totes les dades mundials i totes les que venien del continent americà venien del nostre grup. I després utilitzàvem eines amb aquestes dades per fer una previsió de casos i morts per cadascun dels països i a nivell de la regió. Ens han servit també aquestes dades per fer una previsió de quina era la població amb comorbilitats a nivell de la regió que tenia que estar privilegiada per la vacunació. Fèiem setmanalment anàlisis de tendències que es disseminaven a nivell de la regió amb els conversatoris que fa la directora, i enviaven també diàriament reports situacionals a la gent que els destinataris principals dintre de l'organització, i feien productes de comunicació. Però amb això el que vull dir és que totes aquestes dades venien dels països. Dels països, la qualitat de les dades és el més important. L'oportunitat de quan arriben les dades és essencial. La completitud, en el sentit de si han especificat certes característiques d'aquelles dades, la representativitat en el cas de la vigilància sentinela, les metadades que estan associades a cada un dels casos que ens enviaven. Això és important per poder fer anàlisis més fins, més elaborats, més profuns, que ens permetin conèixer i caracteritzar millor el que està passant i les poblacions que estan sent més afectades. Això és el que ens permet identificar si, per exemple, els grupetaris de més de 60 eren els més afectats, si aquestes persones eren les que tenien més comorbilitats, quines eren les comorbilitats. Totes aquestes dades és el que ens ha permès fer aquests anàlisis més profuns. Però amb això vull dir que no tots els països envien aquestes dades per diverses raons, entre elles, òbviament, la voluntat política i la transparència, encara que estiguem tots dintre d'aquest marc o de reglament sanitari internacional. Nosaltres el que fèiem amb aquestes dades, tenint en compte les limitacions en alguns dels països, era intentar fer anàlisi espai temporal per saber com evolucionava la malaltia i fer una característica de les poblacions més afectades. Utilitzàvem aquestes dades per fer una previsió de com evolucionaria aquesta malaltia en temps curts, diguem-ne. No era una previsió a mesos, sinó a setmanes, en base a les medides o les mesures que es posaven a nivells dels països. Fèiem anàlisi de tendència i, òbviament, monitoritzàvem els indicadors de casos, morts, hospitalitzacions, de
UCIs, etc., per veure la severitat i l'evolució de la severitat de la malaltia. I això és, aplica, òbviament, a Covid, però són qualitats que han de tenir les dades que nosaltres podem obtenir per totes les altres malalties, sigui la peste bubònica, o sigui la febre groga, o sigui la hantavirus, encefalitis equines. I amb això finalitzaríem unes conclusions i que els sistemes de vigilància són, òbviament, una part essencial de l'alerta i de l'acció primerenca, però hi ha encara molt de treball que s'ha de fer per millorar el rendiment d'aquests sistemes. I això està molt relacionat, com deia, amb la capacitat de vigilància que tenen cada un dels països. N'hi ha, com deia, que tenen sistemes de vigilància molt més potents que altres. Evidentment, el nivell de desenvolupament del país té una relació directa amb la qualitat del sistema de vigilància, però també hi ha molts factors a l'interior de cadascun dels països que fa que l'eficàcia del sistema de vigilància sigui variable. Tenint en compte que tenim el Reglament Sanitari Internacional, que és una eina essencial per identificar aquests esdeveniments de preocupació, però com hem vist és de vinculació obligatòria amb tots els països, però al fin i al cabo aquest reglament no té fiscalització i depèn molt de la voluntat dels països en ser transparents amb el que passa i els esdeveniments que estan presents en el seu territori nacional. I allà és on tenim una limitació molt gran i que s'està debatent justament a nivell internacional. Com deia, depèn de la voluntat dels països en compartir informació de manera oportuna per poder prendre les accions necessàries per intentar limitar l'expansió de malalties quan tenen àmbit internacional. I, a més, la qualitat de les dades, com deia, és essencial. No es pot fer cap anàlisi que tingui una significació important si les dades que li donem amb el que alimentem aquest sistema no són de qualitat, perquè tindrem un resultat que no serà de qualitat i les accions llavors que podem recomanar per implementar no seran suficientment precises. I la Covid ens ha ensenyat que hi ha moltes falències del sistema. Hem millorat molt en algunes d'aquestes falències, però hi ha coses que es poden millorar en termes tecnològics i ho estem fent, però hi ha causes estructurals que són més a nivell de país, a nivell de voluntat en política dels països, que haurien d'evolucionar per facilitar més la transparència, l'intercanvi d'informació entre països per poder realment utilitzar els sistemes de vigilància com una alerta primerenca que ens pugui facilitar una acció a nivell de país el més abans possible perquè aquestes coses s'espanguin el menys possible i que es puguin limitar en l'expansió. I amb això em sembla que estic... Sí, ja he acabat. Moltíssimes gràcies. Hi ha hagut un aplaudiment local i, per tant, doncs, moltíssimes gràcies, doctora River. Ha estat una presentació de com tractem aquests temes a nivell global i aquesta conclusió final de la qualitat de les dades em sembla especialment rellevant. Jo diria que la seva experiència és que estem lluny. És a dir, inclús hem vist si dintre mateix d'un país com Espanya cada autonomia feia proporcionava unes dades que eren difícilment comparables les unes amb les altres, i a Europa cada país també feia les seves coses. Aquí a Amèrica Llatina encara deu ser més complicat, o m'equivoco. És a dir,
Com podem tenir dades homogènies, comparables i de la qualitat suficient? Què hem après del Covid-19? Doncs és justament una de les coses que ens plantejàvem, perquè hi ha una falta d'homogeneització i sistemàtica dels indicadors, de les definicions inclús de casos, per exemple, en el sistema, en l'exemple de Covid, sortien de forma sistemàtica actualitzacions de lo que era la definició de cas de Covid en base a les novetats que es coneixien de la Covid per intentar perfeccionar, diguem-ne, la definició, que sigui suficientment sensible per detectar els casos, però que no sigui tan limitada perquè ens perdéssim altres casos que podien ser de respiratòria però no atribuïbles a Covid. Doncs aquesta definició sortia i s'actualitzava de forma periòdica, però alguns països inclús volien fer una definició seva de Covid. Llavors, ens dificulta perquè estem parlant de coses diferents en cada un dels països. S'ha de tenir, evidentment, una certa flexibilitat, però fins a un cert punt és amb aquestes definicions que un veu diferències entre països i número de casos. També, òbviament, això és un dels diferents factors. També hi ha altres factors com els sistemes o l'algoritme diagnòstic que s'utilitzava al laboratori. Molts països han utilitzat algoritmes que han diguem-ne, adaptat a les seves característiques. Nosaltres el que volíem era que tots els països segueixin el mateix algoritme per tenir una seguretat que les definicions de casos positius eren les correctes. Però també hem tingut països que han fet coses diferents i bueno, els països tenen la potestat de fer el que creuen convenient, però, òbviament, per això nosaltres des de l'OMS donàvem aquestes guies perquè hi haguessi un nivell molt més homogeni dintre tant de les definicions, els algoritmes, etc. Doncs, això són dos exemples, però serveix per tots els pilars de resposta que hem tingut al Covid i també, òbviament, serveix per altres malalties que tenim diferents països que utilitzen definicions diferents per diferents coses. I això, òbviament, ens complica la part analítica, ens complica identificar realment què és el que està passant als països. I després, com deia, jo crec que el més important és no només saber quants casos hi ha i quantes morts hi ha, però sinó saber la característica d'aquest cas, la característica d'aquesta mort, per saber poder caracteritzar millor quines són les poblacions més a risc d'aquestes malalties. Si no tenim aquest nivell de desagregació, de detall de les dades, és molt més complicat tenir una idea més clara de quines són les persones més afectades i tenir una resposta més adequada. I això és el que és normalment complicat, perquè bueno, també en una situació de pandèmia, doncs, la veritat és que la gent té poc temps per apuntar totes aquestes dades, i s'entén perfectament, però s'ha de tenir en compte que si no es tenen aquestes dades es pot fer molt poc. Inclús si tenim ferramentes molt elaborades per projeccions o elaborades per fer tipus de simulacions, però si no tenim una qualitat de les dades que sigui apropiada, és molt més complicat donar una resposta més específica o donar unes recomanacions adaptades als grups més vulnerables. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? Doctora Marracé. Bueno, moltes gràcies, Anna. M'ha interessat molt el tema. I és prou complicat agafar totes aquestes dades i, a més, no fer èmfasi en la qualitat,
però jo m'estava plantejant un pas més que potser encara és més complicat, però és l'anticipació als esdeveniments i com, quina previsió hi ha de recreuar dades de, estrictament mèdiques, no, malalties, amb altres que poden favorir o no favorir proliferacions dels organismes, concentracions de contaminants o no sé què, a temperatura inclús, etc., per, diguéssim, avançar-nos amb un col·lapse o algun esdeveniment d'aquestes característiques. Sí, moltes gràcies, Marta, per aquesta pregunta. I justament és una de les coses que estem intentant fer perquè, òbviament, el que hem vist és que la gran majoria de malalties que tenim o que tenen potencial pandèmic o epidèmic són malalties que tenen tendència a ser d'origen animal. I em fa molta gràcia perquè vaig fer el meu doctorat fa 20 anys en malalties que venien dels animals als homes i recordo que aquell temps mirava amb una cara com aquesta està una mica boja, mai passarà una cosa d'aquestes. 20 anys després hem vist el que ha passat amb el Covid. Però justament un dels punts de fer l'alerta primerenca és anar un pas abans, intentar identificar quins són aquests determinants que faciliten l'aparició d'aquestes malalties. I per això els determinants socioecològics, perquè moltes vegades hem vist que, per exemple, amb el brote de febre groga que hem tingut del 2016 al 2019 a Brasil, que va ser el més gran després del 1930-40, hem vist que hi ha hagut canvis a nivell de l'utilització de les terres, canvis a nivell de la vegetació, canvis a nivell climàtic. I hem vist que, per exemple, els vectors han proliferat en llocs on abans no estaven. Hem vist que els primates no humans estan en llocs on abans tampoc estaven. Hi ha una densitat poblacional urbana molt més gran en llocs que eren selvàtics i que abans no existien. Llavors, hi ha hagut diverses característiques que han fet que hi hagués, per exemple, aquest brot de febre groga. I monitoritzant aquests determinants d'aquestes malalties, el que podem fer és generar una alarma que ens digui, escolta, atenció, que aquí hi haurà un problema perquè tenim aquests indicadors molt més elevats del que normalment serien. El que passa que per fer això es necessiten no només tenir ferramentes molt elaborades en termes informàtics, però es necessita també una capacitat d'anàlisi de dades molt desagregades a nivell, per exemple, de temperatura, de clima, d'humitat, que s'ha de fer amb centres d'investigació, perquè nosaltres no tenim la capacitat ni informàtica ni intel·lectual de fer aquests anàlisis de variables que no siguin epidemiològiques. I és en aquest camí que estem treballant amb diversos centres col·laboradors de l'OMS per elaborar aquest tipus de ferramentes de previsió a una etapa molt més embriològica, per dir-ho, molt més primerenca que la que tenim ara, perquè la que tenim ara, una vegada ja has identificat el cas, ja tens la malaltia, o sigui, pots reaccionar de forma ràpida, més o menys ràpida, però la malaltia ja està. A nosaltres ens agradaria estar un pas endavant per saber quines són les condicions per les que una malaltia pot sortir. Però, evidentment, això depèn molt de cadascuna de les malalties, depèn molt de la capacitat que tinguem de recollir totes aquestes dades que estan vinculades amb el cicle de les malalties, intentar fer indicadors proxis d'alarma o de probabilitat de tenir algun tipus de brot. Gràcies. Una pregunta que no sé si és pertinent. Vostès tenen les dades. Si tan aviat com poden, com ha dit,
generen, diguem-ne, una alarma perquè la gent faci el que ha de fer. Llavors, vostès suggereixen el que s'ha de fer i si és així, els diferents estats són gaire obedients i no em refereixo als recursos que tinguin, sinó raons, diguem-ne, ideològiques, jo què sé. El Brasil avui faria cas de moltes coses. Per exemple, no sé si la pregunta és compromesa i si no la vol contestar, no la contesti. No? Però vull dir, la ideologia política i més les que avui corren, tenim temes sanitaris, fa que llavors les solucions no s'implantin de la mateixa manera ni la mateixa racionalitat? Aquesta és una pregunta molt, molt bona. I, efectivament, depèn molt de la voluntat dels països de ser transparents i de compartir la informació. Ja com tot, en la vida, nivells de transparència que varien molt d'un país a l'altre. Diplomàtica la resposta. Vallès? Sí. Joan Vallès, gràcies, Anna. Trobo que ha estat una xerrada molt il·lustrativa i molt interessant, tot i que no és del meu àmbit directament, però ens afecta a tots, tot això. I aleshores jo la pregunta que et volia fer era si... Evidentment, la Covid ha permès, perquè ha forçat a destinar més recursos, tot això, hem après coses, com dius, però d'aquestes malalties que has dit que la regió feia dècades que hi eren, heu pogut detectar a partir de la millora, no només de la millora en temps de Covid, que encara és de fa poc temps i no hi ha prou perspectiva, però de la millora de tot, de recursos que heu tingut, de recursos informàtics, de recursos d'altra mena, heu notat una millora en la prevenció o en les possibilitats d'actuació o en la detecció precoç d'aquestes que ja són, diguéssim, pràcticament endèmiques i de dècades que les teniu entre vosaltres? Sí, això és una molt bona pregunta també. Sí, efectivament amb la Covid s'ha vist que hi ha maneres de millorar moltíssim la vigilància de malalties que sabem que tenim de forma endèmica a la regió i de facilitar l'intercanvi d'informació, però sobretot que sigui més ràpida la identificació i el compartir informació. Les millores s'han fet a nivell més d'algoritme, més a nivell de ferramentes tecnològiques, electròniques, utilització de diverses noves tecnologies, machine learning, intel·ligència artificial. Però una de les coses que ha estat molt interessant i dintre del comentari és que durant la pandèmia de la Covid, estic segura que hi havia casos de dengue, que hi havia casos de peste, que hi havia casos de febre groga, però desgraciadament no es detectava l'única cosa que els sistemes de salut feien i els laboratoris feien. I com l'hem vist també per altres malalties cròniques, s'han deixat de costat i la veritat és que hi ha hagut moltes conseqüències. Ho veiem també als nivells de vacunació, per exemple, a nivell de la regió, i això és una de les coses que estem també alertant. Normalment aquí els nivells eren molt alts amb totes les vacunacions oficials i hem vist que degut al Covid han baixat moltíssim i estem en alerta en moltes d'aquestes malalties en relació als indicadors, perquè estan molt, molt més en baix del 80% que en general es demana per algunes malalties. I això pot ser realment un problema molt, molt greu a nivell de la regió. Doncs és només per dir que sí, efectivament, hi ha coses que s'han millorat, però el problema és que durant la Covid s'han retrasat moltes coses perquè els sistemes de salut i la gent estaven focalitzades només en Covid, però una vegada es comencen a fer treballs més rutinaris com es feien abans en les altres malalties, evidentment amb els coneixements que es tenen ara més tecnològics i d'eficiència
s'han millorat els processos, però igual hi ha molt de retras en altres coses que s'hauria d'avançar molt més ràpidament. Sí, a mi m'agradaria fer una pregunta més futurista. I és de que arrel del Covid ha sortit una sèrie de teories alarmistes, no? Dient que això del Covid és la primera part, que inevitablement hauran de sortir més malalties d'aquest tipus, personatges importants ho han pronosticat, no? Dient que té la concentració, el creixement dels humans, la concentració, la invasió de territoris, que és inevitable i que ens hem de preparar per possibles epidèmies. Vosaltres estaríeu d'acord amb aquestes teories o creieu que són una mica fantasioses? A veure, hi ha moltes teories, però tenim factors que coneixem que estan evolucionant. Hem vist que hi ha cada vegada més viatges, més globalització, i les cadenes de producció animal són cada vegada més llargues i intervenen cada vegada més països amb diferents nivells de qualitat de producció. Tenim densitat poblacional cada vegada més intensa o més gran en certes ciutats i països. Tenim més vinculació entre zones rurals i zones urbanes. No vull ser alarmista, però és veritat que ens estem endinsant en llocs on abans no estava. Que, per exemple, Ebola ha existit des del 76, però es quedava molt restringit a les zones, diguem-ne, de selvàtiques específiques, perquè generalment no hi havia vinculació amb un sistema de salut o amb un sistema urbà, diguem-ne. I ara amb l'urbanització, també la comercialització de certs productes fa que ens endinsem en llocs on abans no anàvem i generem aquesta vinculació directa. No s'ha de ser alarmista perquè tot té una certa limitació, però s'ha de tenir en compte que justament el que tenim que tenir són indicadors, com ens preguntàvem abans, indicadors ja no sols de les malalties que estan o que ja tenim, sinó quines són les causes que fan que aquestes malalties apareixin en un lloc o un altre. S'ha de tenir una vigilància on no la tenim ara, que és la vigilància en zones salvatges, que tenim que estructurar d'una manera una mica més lògicament i que es pugui de forma algorítmica, que ens doni dades que ens permetin de fer aquesta vigilància més correcta, quantitativa. I el problema és que és un canvi també de mentalitat dintre del que és la vigilància. La vigilància generalment està en epidemiologia molt ben definida i endinsar-nos en una vigilància passiva basada en reports comunitaris que no estan fets per gent que està en el sistema de salut genera molta reticència. Llavors, hem de canviar la nostra mentalitat, però també hem de canviar la manera en què es fan algunes coses, perquè no es pot fer una vigilància tradicional en llocs on hi ha circulació de virus que tenen aquest potencial. O sigui, no s'ha de ser alarmista, però que hi ha condicions, que aquestes condicions han evolucionat, com us he posat també l'exemple de la febre groga al Brasil, doncs hi havia unes circumstàncies que ens identificaven que hi havia un risc i no les vam veure a temps. I no es va vacunar la gent quan es devia vacunar. Un problema també quan tens la malaltia molt controlada és que la gent ja, sobretot les prevenibles per vacunació, és que la gent ja no vol vacunar-se perquè ja s'ha oblidat de la malaltia i considera que no és necessari. I llavors és quan tornem a tenir brots de malalties. Moltíssimes gràcies, doctora Ribera. És per nosaltres un plaer,
un honor tenir-la a vostè aquí en la nostra secció i espero continuar mantenint la nostra relació a dintre de la nostra secció. Moltíssimes gràcies.